aquest primer diumenge de juny vam poder veure els avis i àvies del nostre municipi adreçant-se primer a missa i després al dinar de germanor al pavelló municipal. Celebraven l'acte d'homenatge a la gent gran d'enguany, que organitza l'Ajuntament de Sant Vicenç de Torelló, amb la col·laboració del Centre de Serveis i amb el voluntariat de les comissions de festes de Sant Vicenç i de Borgunyà, que van facilitar el desenvolupament de tot l'acte. El Centre de Serveis ha col·laborat i ha fet un petit obsequi per als usuaris i també al final hi ha un obsequi de part de l'Ajuntament per tots els assistents. Llavors el que també és molt d'agrair és que voluntaris tant de Borgunyà com de Sant Vicenç, de la comissió de Borgunyà, de la comissió de festes d'aquí Sant Vicenç, ens venen a donar un cop de mà perquè tot sigui molt més ràpid i el muntatge i tot la feinada que ens porta sigui més fàcil de fer-ho tot. Després de la bona arrossada que van gaudir, el grup de playback de Torelló els va deleitar amb les seves enginyoses actuacions. Havent acabat, qui no disposava de transport, cotxes particulars adreçaven els avis i àvies a casa seva. Aquest gest demostra una vegada més que a Sant Vicenç la nostra gent gran és un valor que sabem i volem cuidar. I com diu el Papa Francesc, una societat que no honora la gent gran no té futur per als joves.